Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers intentarem acabar aquesta pàgina que vaig dir que seria com d'hivern. Vam fer una mica la base, que vam ficar un tros de diari d'aquestes pàgines de color, una fotografia d'uns esquiadors que vaig trobar en una revista, i amb un sobret d'aquestos que et donen les fotografies de carnet vaig fer un petit collage i ara tot això ho hem d'acabar. Sí? Tinc molt material ja una mica buscat per anar una mica més ràpid, però ja us dic que estic molt incert. He de triar moltes coses. Si voleu, primer veieu aquesta fotografia, també és d'una enciclopèdia d'aquestes antigues. Sí que té una mica de brillo, però ja m'està bé. L'he posat un paper blanc al darrere, de fet és una mica de cartolina, perquè no es veguin les lletres, i ara li donaré un toc d'aquestos embellits i me servirà de targeta per ficar-ho amb aquesta butxaca que vam fer dels esquiadors. Com veieu, ja ho tenia una mica preparat. Simplement és posar cola amb una cartolina, enganxar-ho i després retallar-ho amb la forma que es vulgui, sí, la mesura que es vulgui. Aquesta, com veieu, m'anava superbé aquí, sí? El que passa que aquí tinc molt material buscat i aquí, com que això anirà fora i és bastant semblant al color i això em dona una idea d'hivern, el tacte que és d'una camisa de quadros, doncs he decidit que faré una petita, com un agafador a la targeta. Ja veureu. Mireu, potser hasta la faig, no sé si doble o així. Simplement és enganxar això aquí, que serà com que voldrà representar que hi ha una petita, una targeta, un agafador, simplement. Sí, i a més fa de detall que ens farà que el conjunt sigui d'aquestos ataronjats també. Això ho puc empegar en cola, ho puc fer en diverses coses. Jo el que faré serà posar-hi una grapa. Les tinc per aquí. A les grapes, si tingués màquina de cosir, també podríem fer un repunt, però les grapes les pinto amb un retolador de color negre perquè així no es veguin. Amb un retolador, agafo el retolador, pinto. Aviam. Farem en forma de X, una per aquí i una altra per aquí. I ja està. Ja ha quedat l'agafador. Això ja ho podem posar aquí. Sí? I ja es veu que hi ha una targeta, a més té com una mica més de textura. Molt bé. Ara, una vegada ja tenim això, el que faré ara és decoraré el sobre del CD, que vam dir que seria el sobre que guardaria aquesta targeteta. El que faré és, a part de decorar-lo, després l'enganxaré aquí per tal de que sigui una mena de com solapa a part de lo que és la pàgina. El que passa que abans de decorar, si us doneu compte que me falta. Hauria de treure aquest trosset perquè si no no podré posar bé la targeta que ja tinc preparada. Per tant, me marco una mica més o menys per anar-hi detallar. I aquests sobres van molt bé perquè donen pots fer moltes coses amb aquests sobrets que ja estan fets, i a part com que hi ha la finestreta dona molt de joc perquè pots posar-hi coses dins i es veuen. Veieu això? Més o menys ho enganxaré per aquí. Sí? Hem de retallar un pelet més perquè no ho he fet recte. Així. I ara mirarem de decorar-ho, que es pot fer de moltes maneres, siguin una mica l'estil o totalment diferent. El que faré, perquè resulta que casualment, si us recordeu, aquesta foto d'aquí era molt llarga, i casualment, més o menys, me dona la mida aquesta.
faig lloc, així, i ara l'enganxaré aquí, però primer he de fer la circunferència. Truco. Tinc una circunferència no semblant, sinó quasi la mateixa, que simplement la posaré aquí, la marcaré i la retallaré. El que passa que ho faig al revés, perquè no se me vegi la marca. Mireu, una terrassa ben xula també. Faré la marca aquí, la retallaré, sí. Bé, ja ho tenim retallat. Com veieu, més o menys és la mateixa mesura que la circunferència, perquè no se me vegi cap detall. Això ja ho arreglarem ara, perquè no es vegi cap detall i passaré la tinta. Farem així i veieu ja el contorn de lo que és la circunferència de la finestreta. Ja té un altre toc i així, si es veu, no es trencreu, podríem dir. Aprofito per fer les cantonades. Bé, ja veieu que l'he fet a totes les cantonades, sí, i ara enganxarem això aquí, i si es veu aquest trosset, a mi no m'importa, està prou bé. De fet, hauria de fer també una mica les cantonades d'aquí, amb molt de compte, perquè aquest paper és paper de diari. Però bueno, epa, us ho acabo de dir i quasi el trenco jo. No, de fet ja l'he trencat. On hi hagi la cola, però vine. Molt bé, he aprofitat i també he fet les cantonades una mica d'aquí perquè es vegi tot una mica uniforme. I ara sí que hauria de decidir primer el sobre, si està enganxat aquí, vol dir que va així. Això és el primer. I després, fins a on he de retallar aquí, que el que podria fer, si voleu, és ho enganxo i després ja simplement ho retallo. Doncs agafem la cola, agafarem primer la petita, passarem tot de cola. Després amb un drapet podem limpiar la part interior de la finestra, podríem dir. Sobretot
força cola aquí a la redoneta que no se'ns despegui. Molt bé. Les cantonades. Aquí em posaré una mica. Si voleu podeu extra xiquejar, que no us esteu equivocant de costat, sí? Perquè això és molt important. I enganxem la muntanya. Amb molta cura. D'acord, per aquí. Per aquí. Molt bé. No us penseu que això quedarà així, perquè ja us dic jo que encara falten alguns detalls. Molt bé, retallem aquesta part d'aquí que ens sobre. Molt bé, i li apliquem una mica de tinta. Com sempre dic, això s'hauria de deixar eixugar força estona, però continuarem. Aquí veieu que hi ha una mica de blanc del sobre, però no us preocupeu perquè ara us ensenyaré què farem. Mireu quina roba més adient he trobat, és que m'encanta. Hem de pensar que hi ha el sobre sota, sí? I hem de jugar una mica també amb aquests colors perquè quedi bé. I he pensat que aquest trosset d'aquesta roba, bueno, és que no sé per què, però m'hi ha agradat molt. No la posaré tota, només ficaré com un trosset, com per exemple per aquí. Així. Quedarà molt bé. I després he triat tota una sèrie de cintes d'aquests colors, una mica per fer joc amb aquest granat, taronja. I em penso que posaré aquest trosset d'aquí, perquè m'ajudarà a tapar el tros blanc. Aquest està mal tallat. Vinga. Tallarem aquest trosset. I serà aquesta part d'aquí. Com veieu, se m'ha quedat un tros enganxat, ara el traurem, no passa res. Una mica de cola, perquè no m'enfio gaire. Molt bé, aquí. Així. Aquest és el tros que s'ha quedat enganxat. Doncs fora. Així. Molt bé, i ara enganxarem aquest trosset d'aquí. Ui, cola. A veure si ho veiem bé. Seria bo fer primer la prova de que aquesta cola i aquesta roba quedi enganxada, ben enganxada, però li donarem un vot de confiança. I si no s'acaba d'enganxar, ja haurem de buscar una altra solució. Però jo penso que sí. No l'havia fet servir mai, aquesta robeta, però jo crec que s'enganxarà. Així. M'encanta. Sí, m'agrada. Així. Molt bé. Anirem perfilant les cosetes. Ara, per exemple, aquí va que sobre una mica. Per exemple, aquí dalt hi podria afegir o la mateixa potser hi posaré aquesta. Té una mica d'un toc daurat. Ara és buscar la sortida. On estàs? Aquí. Molt bé. Més o menys. Un petit toc de cola.
posarem aquí. A veure si puc ficar-ho força recte. Molt bé. Els dorats no és que m'agradin excessivament, però a vegades un toc li dona una gràcia. Molt recarregat? Doncs, que maco. Anem a fer la prova. Posarem això aquí dins. Què n'opineu? A mi m'agrada. Molt bé. Falta aquesta part d'aquí. Aquesta part d'aquí. Estava dubtant. Em sembla... Perdó. Que hi afegiré aquesta peça d'aquí perquè faci una mica joc amb el blau del cel i la neu. He de retallar com per aquí. Deixem el sobre. Anem a veure, posem-ho recte. Aniria per aquí. Farem la comprovació, que estigui correcte. Que us sembla? Quedarà bé, no? Sí. Ara sí que és veritat que jo he fet aquí he retallat una mica perquè es vegi, perquè sigui més fàcil posar i treure. Llavors el truc és posar precisament la peça dins, sí? Posar la peça dins, passar-hi amb el llapis del retolador, retallar-ho i retallar-ho seguint aquesta forma. Ja veureu, és fàcil. Tisores, encara que no sigui gaire bona amb les tisores. Veieu, i ara això és just la mida que necessitem perquè ens quedi quadradet. Menys o menys. Potser aquí puc retallar un pelet perquè ja se sap que la perfecció aquí no existeix. Genial. Què us sembla? Passarem la tinta. Tinc la taula una mica desordenada. Molt bé. Posarem cola i m'agafaré un moment per ordenar la taula. Bé, la veritat és que necessitava una mica d'espai. Per enganxar aquesta peça aquí, només cal enganxar-la, el que passa que no m'agradarà que es vegi això blanc. I he agafat aquest paper, que el que faré és enganxar-ho i retallar-ho amb aquesta forma. Faré igual que abans. Posaré aquest a sobre i retallaré per darrere. Sí?
deixant-li espai perquè es pugui tancar i obrir el sobre. I ara per darrere, aquesta part d'aquí no caldrà que la decorem perquè serà la que quedi enganxada al full. Sí? I ara jo crec que ja una mica de tinta. Aquesta vegada ficaré la forta. Aquesta no. Aquesta que quedi una mica més marcat. Així. I ara jo penso que ja podem encolar aquí. Aquest procés l'estic fent super ràpid i hauria d'esperar els temps de secat. Ja sé que ho dic moltes vegades, però és que es veu una mica que falta temps. D'acord, mireu. Aquesta fusta podria ser la fusta de la cabana, podria ser la fusta dels esquís. Ens ho podem inventar. Pam, pam. Heu vist? Ja tenim la solapa feta. Què ens faltaria? Dins d'aquest sobre hi va una targeta. Sí, que ara en aquest moment no la decoraré perquè el vídeo no sigui tan llarg. I aquesta vindria aquí dins. Aquesta aquí dins. I així quedaria, en principi, es pot fer molta més decoració, però llavors estaríem potser massa estona, però aquesta seria la pàgina que hem fet de l'hivern amb 4 papers.